partit ni decidit en una primera meitat on això sí. O una sortida pilota aturada. El xut acudint a corna i el corna passa això. Sempre, sempre fes que és un tio que per tu el que és tècnicament no acaba d'anar malament, si és veritat que no passa entrar, tenia les seves en una maniobra que va durar tota la primera meitat i com veus, Nanitelamio va fer feina i va incomodar moltíssim la defensa del Sobrense. Aquí li tira un canyo fins i tot a Huete, acaba fintant la centrada, centra la rematada. Jo novament aprofitant la seva fortalesa en el joc aeri i el set al final va ser obra d'Adri Alonso, que repetia després d'un accident.